Arriba el mes de febrer i volem parlar de les nostres llengües maternes i, com no, de la nostra. El 21 de febrer és el Dia Internacional de la Llengua Materna, commemoració que naix amb l'objectiu de preservar i protegir tots els idiomes i dialectes que es parlen a tot el món. Aquest dia es celebra per rendir homenatge al poble Bangladesh que el 1952 va ser atacat per l'exèrcit de Pakistan i moltes persones varen ser assassinades, però el poble va ser ferm defensant un dret universal com és el poder expressar-te a través de la teua llengua. Quan parlem de la llengua materna, ens referim al primer idioma que adquirim quan naixem i que després forma part de les nostres vides com a instrument de comunicació. Quina és la teua llengua materna? T'animaries a dir-nos 3 paraules que t'enamoren? Les meues són comboi, trellat, aborronar.